Balears i Castella-La Manxa són les comunitats que més tarden en pagar els seus proveïdors. De fet, la comunitat balear va ser la que més es va retardar en fer-ho el passat mes d'agost. Les illes necessiten 73 dies front als 40,56 de la mitjana nacional. Són dades del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques que s'han conegut avui. Indiquen també que, malgrat l'increment de més de 3 dies acumulat el mes d'agost, s'ha aconseguit el segon mínim històric.